Cooperatives agroalimentàries, abans UCABAL, som una organització de les Illes Balears que des de l'any 1988 ve defensant els interessos econòmics i socials de les cooperatives agroalimentàries de Balears, amb una base social de 8.324 socis agricultors i ramaders. D'aquests 1.900 són dones, segons les dades de 2021. L'organització neix per impulsar i representar el moviment cooperatiu de les illes, coincidint també amb l'entrada d'Espanya dins la Unió Europea i la necessitat d'afrontar les reformes que van suposar pel sector de les illes sent noves membres de la Comunitat Europea i en aquell moment en la qual les cooperatives havien estat sumides dins una greu crisi i era primordial donar suport per arribar a l'estabilitat econòmica que, a partir de l'any 1997, es va fer visible a totes les cooperatives. La missió de Cooperatives Agroalimentàries Illes Balears defineix la raó de ser, la fi última de l'existència del cooperativisme agroalimentari balear. Oferir a la societat productes d'origen balear que s'adeqüin a les seves necessitats, en qualitat diferenciada, garantia d'origen i seguretat alimentària acreditable, aconseguint així millorar la sostenibilitat econòmica de les explotacions agràries de socis i sòcies, afavorint el relleu generacional, la igualtat de gènere i impulsant el desenvolupament del medi rural. Els principis i valors cooperatius prioritzen a les persones i el territori, la cooperació entre cooperatives, la igualtat, la cerca d'interès general i la gestió independent, transparent i democràtica.